Jo sóc una Marisol, sóc de Bolívia, fa 2 anys que visc a Valldemossa. Hola, soc Maribel i soc d'Equador. Jo fa 2 anys que vic a Valldemossa. Hola, soc Héctor i soc d'Equador. Fa 8 anys que vic a Valldemossa. Jo vaig decidir aprendre el català perquè m'agraden les llengües. Jo vaig decidir estudiar català per treballar en el poble. Jo vaig decidir estudiar català per tenir més facilitat d'integrar-me dins aquest poble. En aquest curs hem vist els coneixements bàsics. En aquest curs hem fet vídeos, redacció i moltes coses més. En aquest curs après l'abecedari, els nombres, els verbs, els membres d'una família. Gràcies a això he tingut més contacte amb el poble. M'ha aportat molt perquè m'he sentit a gust amb els companys i la persona.